Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Jornada de rècord de temperatures en la Safor. El lloguer vacacional arriba al 90% en Gandia. El curs de les escoletes arriba amb novetats. Tavernes de la Valldigna celebraran les seues festes majors del 8 al 10 de setembre. Arranquen les pretemporades dels equips de la Safor. Les previsions meteorològiques han encertat de ple i este dijous 10 d'agost s'ha viscut un dels dies més calorosos que es recorda. Especialment el termòmetre s'ha disparat en les localitats de l'interior, on s'han superat de llarg els 40 graus. Pobles com Simat de la Valldigna, Villalonga o Barx han registrat xifres mai vistes. Tot i que el pitjor s'esperava per a este dijous, les alertes d'emergències continuaran actives fins al dimarts. El Consell de la Generalitat ha posat a la Comunitat Valenciana en alerta 3, el màxim nivell de preemergència fins al dia 15 d'agost, últim dia del pont. Una de les decisions ha sigut tancar al públic els parcs naturals. La mesura afectarà també a la Marjal de Pego i Oliva. La policia local d'Oliva ha comunicat que, en compliment d'esta mesura, fins al dimarts es regularà l'accés al parc i es prohibís circular per les pistes i camins forestals amb qualsevol tipus de vehicle. Tampoc es podrà fer a peu. L'activació del protocol d'emergències ha derivat també amb el reforç de les dotacions de guàrdia dels parcs de bombers, inclosos també els de la Safor. Les novetats incorporades per l'Ajuntament de Gandia este curs en les escoletes municipals no han estat ben rebudes per part dels pares i mares que han començat una recollida de signatures. Es queixen, per exemple, del període d'acollida, obligatori ara per a tot l'alumnat, la reducció de l'horari i el servei de matinera o el canvi d'algunes tutores. No obstant, des del consistori, asseguren que tots aquests canvis són demandes que porten reivindicant des de fa anys les treballadores i sindicats i que repercutiran favorablement en l'atenció dels xicotets. És més, Esther Sapena, la regidora d'Educació de Gandia, fa una reflexió sobre la importància de començar a demanar a les empreses una conciliació real. Respecte al canvi d'horari, que va ser una de les qüestions que més controvèrsia va causar durant les reunions, Sapena explica que s'ha realitzat per ajustar els horaris de les tutores i que d'aquesta manera totes puguen estar durant l'hora de menjador, cosa que fins ara no ocorria. En la web de radiogandia.net poden escoltar la regidora Esther Sapena explicant els motius de cadascun dels canvis realitzats. Del 8 al 10 de setembre, Tavernes de la Valldigna celebra les seues festes patronals, una varietat d'activitats per a tot el públic i tot tipus d'edats. Sobretot, la música. Enguany serà una de les grans protagonistes. Això sí, enguany arriba amb un nom destacat. El son això de Cuando zarpa el amor. Cuando zarpa el amor. Del 8 al 10 de setembre, Tavernes de la Valldigna celebrarà les seues festes majors i Camela protagonitza el cartell d'enguany. El 14 de setembre actuarà de manera gratuïta en un concert que començarà a les 23:30 hores. Per a continuar la festa serà el torn de la discomòbil Ismael Lora. A més de la programació per a este dia, s'ha organitzat una varietat d'activitats per a tota mena de públic. S'ha programat tota una sèrie d'activitats i esdeveniments pensats per a totes les edats. El cartell principal, com ja veuen, és el concert que tindrà lloc el 14 de setembre, el dijous, de Camela. Serà un concert que s'habilitarà en la zona de Bergeret amb l'entrada totalment gratuïta per a totes i tots. Tal com explica Carlos Torres, regidor de Festes de Tavernes, per a l'organització d'enguany s'ha comptat amb les associacions del municipi. Activitats esportives, dia de disfresses, carrers engalanats i fins i tot nit de paelles i mascletà. Durant quasi 10 dies, Tavernes de la Valldigna s'omplirà de diverses activitats. El dia de les xarangues serà el tredicida de la programació d'enguany.
la programació de festes d'enguany ha sigut pensada per a comptar en quasi totes, bueno, en totes les associacions que hi ha al poble, i que ha sigut pensada per a cobrir totes les edats que tenim en el poble, des dels més joves en activitats infantils fins als més majors en activitats musicals en la plaça del poble. L'ocupació d'habitatges de lloguer vacacional a Gandia arriba al 90% aquest mes d'agost, una xifra que, segons les previsions, pot augmentar en els pròxims dies amb les reserves d'última hora. I la llista de nacionalitats d'aquelles persones que opten per aquesta mena d'allotjament està encapçalada per espanyols, seguits per francesos i alemanys. Concretament, un 73% dels lloguers que registren a Gandia són de persones provenents de diferents punts d'Espanya. Els segueixen a molta distància els visitants francesos, poc més d'un 9%, i els alemanys quasi un 8%. Són dades facilitades per l'Agència de Lloguer d'Allotjaments per a Vacances Líder a Espanya, Homerty, que compta amb una oficina a Gandia. Han extret aquestes dades a partir de la informació aportada per 1.000 famílies o grup de persones que han triat un habitatge turístic a Gandia entre maig i octubre d'enguany. L'estància mitja és de 9 dies per cada visitant. This is Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. A diferència del que està fent el club de futbol Gandia, que encara ni coneix el seu entrenador ni ha començat una pretemporada que ja arriba a molt de retras, la resta dels equips de la comarca de la Safor en la seva totalitat han començat els entrenaments per a preparar una temporada 2023-2024 que serà, de segur, molt il·lusionant per a la gran majoria d'ells. Anem a centrar-nos en primer lloc en els dos equips de major categoria. Per una banda, en Lliga Comunitat, en el grup del Sur, està la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna, que ja porta dues setmanes de pretemporada d'entrenaments i ja ha jugat el seu primer encontre. Ho va fer esta mateixa setmana, front a l'Ontinyent 1931 de tercera ref. Fue un partit on el conjunt Bayer, dirigit per Tomaca, va fer un bon encontre en línies generals, amb un domini altern en la primera meitat pressionant el rival i amb un futbol verticat plantant-se davant del porter en diferents ocasions sense arribar a materialitzar el gol i finalitzant amb un empat a un front, com dèiem, al Ontinyent 1931. El proper partit de la Unió Esportiva Tavernes serà demà mateix a les 8:15 front al Paiporta. L'altre equip de màxima categoria, en este cas de la primera federació, és el Club Esportiu La Font, que també porta dues setmanes d'entrenaments preparant una temporada 23-24 que segur que serà de màxima exigència per als de Alberto Gregori. El conjunt Fonter es va enfrontar en Oliva Nova a un equip de categoria superior, al Club de Futbol Benidorm, un dels grans projectes d'esta temporada en Lliga Comunitat, i va acabar amb una derrota de 4-0 que res té a veure amb el vist en el verd, on els de Alberto Gregori van plantar cara durant els 90 minuts al conjunt benidormenc, però que este amb quatre ocasions va anotar quatre gols i es van portar este 4-0. El proper partit del Club Esportiu La Font d'Alberto Gregori serà també este divendres en La Plana front a la Unió Esportiva Portuaris de Sarp. This is Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.